deia l'altre dia un humorista a Twitter, el que nosaltres li diem confinament, el gat li diu... vida. Hola, jo sóc el Pol. Jo sóc l'Àngela. Ara ja fa 15 dies que estem aquí a casa. La nostra filla de 4 anys. El que és salida és que tenim un balcó, llum natural, wifi i un vaixell pirata. Ara mateix a les notícies es diuen que a Espanya hi ha uns 65.000 casos d'infectats per coronavirus, dels quals prop de 10.000 s'han recuperat i comptem hi ha uns 5.000 morts. Nosaltres dinem sense tele. Sopem sense tele, abans hi havia una pel·lícula a la setmana i ara una pel·lícula al dia, concretament la... Mary Poppins. Estem veient cada dia la Mary Poppins, cada dia. El mando essencial l'hem d'amagar, el posem molt amunt. Sí que jo tinc la imatge aquesta com del comecocos per casa, no? En el sentit de que quan un està amb la nena, l'altre aprofita per, doncs això, per fer les xarxes. Jo, per exemple, jo m'he tancat en el lavabo algunes vegades sense tenir ganes de fer res. O sigui, l'únic que he fet és seure a la tassa, fer scroll i consumir continguts que em facin sortir d'aquí. És curiós com alguns espais de la casa estan agafant 9-5. El que abans era un marc d'una porta... li vam posar una mica de precinto i ara és un gronxador per als seus ninos. A la taula vam lligar un mocador i li vam posar sota una hamaca. La seva habitació durant el dia també és un gimnàs per poder fer exercici. També el menjador. Home, però tu pots ser per la primera vegada, tens tres sola, eh? El que abans era un piano, ara és una estanteria. O bueno, el sofà es pot transformar en un castell, en un teatre, que també és una finestra, que hi pot passar coses, que hi pot ploure dins, hi pot ploure fora. Sí, alguna vegada faig joc al menjador i com que està tot desordenat, doncs aprofito per anar-lo ordenant i anar posant les coses al lloc. Tot el dia escoltant música, músiques molt divertides. 12:30 i ja sona la música. Vinga, 5:15 de la tarda. Tot el dia. Quan no estem ordenant les coses, les estem buscant. On estan els botonets i les espelmetes? Escolta, busquem les caniques, ens falten les caniques, on estan les caniques? Estem aprofitant que va anar al lavabo, estem de vacances. I quan no està mirant la tele, doncs fem activitats. Moltes activitats. Perquè el dia és molt llarg. Molt llarg. Molt llarg. I fem moltes activitats. Doncs...
quan es fa mi pel matí sempre intentem aprofitar el sol i sortir al balcó. Pintem amb aquarel·la, pintura, fem moltes manualitats, plastilines, inventem jocs de taula... I per la tarda fem activitats ja més físiques, més de saltar, de córrer, enfilar-se, d'esquivar les coses, més d'habilitats, que diguem, muntem tot un circ per aquí dins de casa, es tira per dins del llit, es persegueix per damunt del sofà... és que no em surten les paraules. Vale, stop. Això ens passa molt. Durant el dia hem perdut bastant la capacitat de concentrar-nos en una sola cosa, no? I durant la nit jo aprofito per fer el vídeo. Això, continuem. Mira, s'ha agafat un polo ara. No, és un gelat! Ah, un gelat. El divendres passat es va organitzar una festa infantil als balcons, cadascú a casa seva, i nosaltres ens hem despertat, moltes ganes de la festa, vam fer una playlist a l'ordinador, i quan jo tenia un tot llet i va arribar l'hora, doncs darrere no tenia res. I jo tampoc. És veritat que la situació no és agradable per ningú, tenim moltes ganes d'abraçar familiars, amics, però també és veritat que estem més temps amb la nostra filla. Estem 24 hores al dia ara amb la nena. I al final és com un gest que va en contra del mercat i de la producció, no? El fet d'estar amb la teva filla, amb els teus fills. Tot el que em molesta té a veure amb la meva addicció a les xarxes i als fantasmes. Jo sento que estic exactament on haig de ser. Ara volré jugar amb el papa. Sí, bueno, i arriben les 8 del vespre, sentem a taula, ens posem a sopar i ens adonem que no tenim res a dir-nos. Fins ara sempre era arribar a l'hora de sopar i com que no posem la tele, però sempre parlàvem. I què, com ha anat el dia? I traiem temes dels temes de la vida. I ara mengem en silenci. Sí, sempre com ha anat quan has anat al bany, tot bé? Tu com ho veus, Vera? Com portes aquests dies de tancament a casa? T'agrada, no? Sí, com que jo vull sortir al carrer i no puc, perquè es menjo un gelat. Com que jo vull sortir al carrer i no puc, per això menjo un gelat. I ja està. No em puc menjar un gelat, és la seva manera de dir... D'acord, no puc sortir, però tot el que necessito i tot el que desitjo, ho tinc aquí. Thank you.